L'acord per nosaltres és la comunitat amb majúscules. Genera un gran sentiment de pertinença de totes que som membres. Un equip multidisciplinar expert que està al teu costat, sempre. És una idea genial. És un instrument sense el qual hauria sigut molt difícil per mi portar endavant la meva vida professional. I que va ajudar-nos a teixir un node de coneixement i de projectes compartits que, com es pot veure després de 15 anys, ha estat un èxit reeixit. Aquesta xarxa és a nivell també relacional, no només a nivell professional, sinó també de relació entre aquests professionals. L'Acord o Comunitat de Recursos Humans és un projecte impulsat per la Diputació de Barcelona que neix fa més de 15 anys per tal de donar resposta a una situació de partida de manca de sinergies i de cultura de treball compartida entre els responsables de recursos humans dels ajuntaments de la demarcació. La missió de l'Acord és la de compartir i gestionar el coneixement dels professionals dedicats a la gestió dels recursos humans en l'àmbit públic. Durant aquest temps, l'Acord s'ha consolidat com un projecte de referència i d'èxit. No ha parat d'innovar i de reinventar-se per donar resposta a les necessitats dels seus membres. És el projecte on podem compartir els neguits, els dubtes, conèixer persones que estan treballant al mateix àmbit que nosaltres i que ens permeten resoldre tot allò que se'ns planteja en el dia a dia de la nostra gestió de recursos humans. En resumés, és la nostra xarxa més important de suport. El fet de disposar una xarxa de caps de recursos humans que estiguin en contacte, que puguin compartir experiències i que damunt comptin amb un equip expert de persones que a la Diputació s'encarreguen de buscar-los normativa, material, de fer-los treballar d'una manera col·laborativa, va ser un abans i un després. Jo he continuat en el món dels recursos humans, en diferents ajuntaments, de diferents mides, tots a la província de Barcelona, gràcies a l'Acord. Perquè si no fos per la xarxa, a mi m'hagués faltat el salvavides que en cada cas necessitava. Si jo hagués de destacar una de les moltes iniciatives de l'Acord, aquesta per mi seria la posada en funcionament de la web, que va suposar aglutinar en un entorn virtual coneixement, experiència, iniciatives, projectes, reptes, problemes, que ens permetia als gestors, als operadors, als directors d'aquests àmbits poder accedir 7x24 a una font gairebé inesgotable de coneixement. Les sessions, sobretot les plenàries, perquè et permeten mantenir aquest contacte directe amb les persones. Els estudis de la xarxa Acord són un instrument de gestió habitual, són manuals de taula, per dir-ho d'alguna manera, de tots els gestors de recursos humans. En pocs minuts tens una situació de la realitat de l'entorn, de com està comparativament amb el teu ajuntament, col·lectius com la policia local. La veritat és que no puc pensar un futur sense que hi hagi l'Acord com a professional dels recursos humans. I ho dic des de la perspectiva de que l'Acord ens ha ensenyat, ha obert la porta que puguem treballar col·laborativament. Abans de l'Acord, des de recursos humans, no treballàvem plegats. El treball col·laboratiu és la clau per poder millorar i sobreviure com a organitzacions de recursos humans. Per a mi, l'Acord en el futur hauria de ser l'element catalitzador que permetés abordar el repte de la transformació digital. La introducció en el sector públic de persones i de perfils professionals que en aquests moments són desconeguts i que hem de ser capaços d'atraure, retenir i impulsar. Per tant, una continuïtat, perquè el que funciona ha de continuar, i també el paper, per què no, de la dona directiva en l'àmbit de recursos humans. També seria important desplegar-lo i desenvolupar-lo. Ja no és un projecte, està clar que l'Acord està consolidada, per tant no podem parlar ja del projecte de l'Acord, sinó que és una realitat. I jo crec que hem de fer un pas més enllà. És a dir, fins ara hem creat aquesta xarxa entre les persones, hem compartit informació, compartim coneixement, compartim experiències, però jo crec que potser amb els temps que tenim ara el que toca ara és compartir recursos. Un comitè d'experts, una comissió o una comunitat de gestió del talent cap a l'Agenda 2030. Potser demanaria que hi hagués
potser que s'actués com a lobby de cara a les necessitats, als neguits que tenim com a administració pública local, de cara al govern de Catalunya o al de l'Estat. No m'imagino un futur sense l'acord, això d'entrada. Però penso que l'acord està evolucionant a cada dia. No m'imagino una xarxa diferent de la que ja hi ha.